Ens expliques un conte? I tant, asseieu-vos per aquí. 1, 2, 3. Hi havia una vegada... Hola! On és l'àvia? És que no m'adormo si no m'expliques un conte. 3 ingredients, ni un més ni un menys. Una gateta, un animal monstruós enorme, un ocell multicolor. 1, 2, 3. Els misteriosos contes del pomer. Gràcies, Susanna. El teu conte m'ha tornat les ales que un dia vaig perdre.